Nosaltres condemnem totalment els atacs de Hamas. Sou vosaltres qui no condemneu els crims de guerra de l'Estat d'Israel. Amb aquestes paraules, no demanar, sisplau, a l'Estat d'Israel que no mati gent. Contundència. El que està passant és un genocidi. I és molt fort que l'endemà d'un bombardeig on hi ha hagut més de 1.000 persones mortes, més de 1.000 nens morts, aquí parlem de que no, de que això no és un apartheid. Aquí parlem de que després de dies on s'ha evitat que arribin els aliments, on s'ha atacat hospitals, on no s'ha permet l'entrada de medicaments, aquí no passi res. I també és impressionant i és molt indignant a nivell institucional que després de que el Parlament de Catalunya, no només per la seva sobirania, aprovi i digui i afirmi que hi ha una situació d'apartheid per part de l'Estat d'Israel amb el poble palestí per una recomanació de Nacions Unides, per recomanacions d'Amnistia Internacional, perquè és el que ens estan dient els organismes internacionals, no perquè ens ho hem inventat un dia, i que això el Partit Socialista i Junts per Catalunya ho estigui posant en qüestió. Senyora Alsina, vostè va posar en qüestió la sobirania del Parlament de Catalunya i jo crec que és una fortuna que avui dia estigui parlant com a regidora i no com a consellera d'Exteriors. Nosaltres reiterem la nostra condemna a tots els atacs terroristes i el que demanem és l'alto al foc en aquest genocidi contra el poble palestí.